Terrassa és un dels 27 municipis catalans inclosos en l'índex de referència dels preus de lloguer que ha creat la Generalitat. Estableix un preu mitjà per metre quadrat segons diversos paràmetres que l'usuari ha d'escollir: l'adreça, en quina planta es troba l'habitatge, l'any de construcció, el codi de certificat energètic, la superfície, l'estat de manteniment, si té ascensor i aparcament i si està moblat. L'índex es pot calcular des d'aquesta setmana al web de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Amb aquesta eina, els ciutadans podran saber quins marges de preu tindran a la zona on volen anar a viure. S'ha acabat, podríem dir, a l'anar cegues, el que quan un busca un lloguer no sàpiga si aquest lloguer doncs està sobrevalorat o no, si està per sobre del que s'està pagant en aquell moment, i per tant tindrem una referència clara i a més real del que és el lloguer en funció, insisteixo, de la zona concreta, d'allà on és aquell lloguer, i també en funció de com és aquest habitatge. Segons la consellera de Governació, amb aquest índex la Generalitat tindrà eines per fer polítiques públiques d'habitatge i fixar uns preus més moderats. A curt termini, el govern preveu incloure aquest índex a tots els contractes de lloguer que es formalitzin. Els llogaters que posin un preu per sota de l'índex tindran rebaixes en l'IBI, l'IRPF i l'impost de societats. Els 27 municipis inclosos en aquest índex representen un 60% de la població catalana.